diners que heu aportat d'alguna manera també han d'ajudar a finançar la tele. El passat 15 de juny, per segon any consecutiu, Ràdio Televisió Cardedeu va celebrar als seus estudis l'anomenada Festa de la Tele. Aquest acte, que té com a objectiu reconèixer la feina d'activitats, entitats, projeccions i persones que han modificat el nom de Cardedeu, va començar amb un sopar càtering a mans del Cafè Cultural Tarambana, on pagant una entrada s'hi podia accedir. A mitjans del sopar, els gegants de Cardedeu van oferir el seu ball, just abans de començar la gala de premis. Sigui una vila plena de vida. El presentador de la casa, Àlex Ferrer, va ser el que va portar tot l'acte, on hi va haver intervencions com el discurs del president dels estudis, Manel Calvet, i l'entrega d'un sorteig que es va fer amb les butlletes de participació d'un cap de setmana a la Costa Daurada per dues persones. Benvinguts i gràcies per venir aquí. Que han participat a les votacions, així que si vols, tria, remena, aixeca-les, fes el que vulguis. Espera que no es desmunti la urna. Mira, has anat per feina, eh? Molt bé. I la persona és Carles Reverter Montfulleda. Montfulleda. Carles Reverter, doncs el Carles Reverter és el guanyador d'aquest... Els premiats pel vot popular van ser... El jurat dels Premis de la Cardedeu ha decidit... Jesucrist Superstar com a activitat de l'any. Fronteres del mateix poble, ja sigui de manera comarcal, nacional o internacional. I aquest any... Els germans Castell com a projecció exterior. Guanyador dels Premis d'enguany. El jurat dels Premis Tele Cardedeu ha decidit atorgar el premi... Cardedeu respon com a entitat de l'any... ...per la consolidació d'un projecte social de primera necessitat. Tots vosaltres també ho sigueu. Aviam... I Alfonso Serrano com a cardedeuenc de l'any a títol pòstum. Senyor Castell. L'entitat del 2012. Home, m'ha encantat. No només a mi, a tota la companyia, jo crec que estem supercontents. Perquè hi ha hagut molta feina al darrere i és un reconeixement molt maco. Per nosaltres, clar, fer aquesta història va ser una cosa magnífic. I nosaltres estàvem entusiasmats i dèiem, ostres, que bé que li agradi també a la gent, no? Aleshores, bueno, si ens han escollit és perquè suposo que també li ha agradat a molta gent, no? El dediquem a tots els participants, eh? Al Superstar, als actors, tota la gent que ha participat en col·laboracions, des de la maquilladora... A l'agrupació coral cardedeuenca, que també va participar, l'agrupació coral cardedeuenca... Els que han muntat els focus, el so, tot, que ha sigut gent que no han cobrat, llavors tot ha sigut molt amateur... I realment ha sigut fantàstic, eh? Molt d'ajut. S'ha creat un ambient molt maco i realment, bueno, som ja una família, eh? Estem molt contents perquè la tasca que hem fet i el treball que portem i treballant per Cardedeu i sobretot que Cardedeu sempre forma part de tots els programes, tant siguin a França com a Itàlia, sempre surt Cardedeu en el nostre... nom, doncs llavors penso que això està bé, perquè el títol era la projecció, doncs la projecció és aquesta, la que nosaltres sabem donar i és la que donem. Per mi particularment és un premi que no és personal, és un premi a la labor d'un grup de persones, la voluntat d'unes persones que van considerar en un moment determinat que s'hi havia de fer alguna cosa, no sabien què, i ens va semblar que la recollida d'aliments era el més urgent en aquest moment. L'únic que desitgem és poder deixar de fer-ho, que això significarà que les coses han millorat molt. És l'únic desig que tinc. Estic molt agraïda del premi que li han donat al meu marit, encara que no està aquí, perquè ell tenia moltes ganes de fer totes aquestes coses, del tenis taula i tot això.